que nosaltres ja hi estàvem d'acord quan alguns encara no ho veien. Aquí hi va haver, quan encara governava Convergència i Unió, un debat al voltant de l'aigua i alguna aproximació als possibles dèficits que hauríem de fer front. I alguns estaven en contra de la solució de construir plantes de desalinització a l'entorn metropolità de Barcelona, a les conques internes de Catalunya, i nosaltres vam ser un dels que vam posar sobre la taula la necessitat de que havíem d'explorar i analitzar aquest tema, perquè era una de les solucions que nosaltres hi veiem per resoldre o per garantir, per tenir infraestructures que garantissin el subministrament en períodes de sequera en el país, que són, d'altra banda, molt habituals a Catalunya. Ara hem sortit d'una, ara plou, tenim els embassaments de les conques internes plens, però d'aquí 4 dies pot deixar de ploure i podem tornar a tenir problemes. Amb això estic anunciant que nosaltres donarem suport, en el cas de governar, a continuar les obres d'ampliació de la desalinitzadora de la Tordera i de la desalinitzadora de Cunit o del Roig. Veig que se m'està acabant el temps. 4 pinzellades sobre la internalització dels costos de l'aigua. Nosaltres creiem que hem d'adaptar el preu de l'aigua als seus costos reals, però crec que la recuperació de costos que estableix la directiva europea ha de ser necessàriament gradual, per tal de no afectar primer l'economia, la situació de les economies domèstiques i la competitivitat dels sectors productius del país. Entenem que la part fonamental d'aquí al 2015 de les inversions que s'han de fer, a les que haurem de fer front, han d'anar a càrrec dels pressupostos, entenguis, addicional tercera de l'Estatut, inversions directes de l'Estat, contracte programa de l'Agència Catalana de l'Aigua amb el govern de la Generalitat. Per tant, dels pressupostos públics, inversions directes. A nivell de concreció, nosaltres creiem que s'ha de seguir incrementant els recursos hídrics amb l'ús d'aqüífers locals i d'aigües regenerades, que cal, ja ho he dit, ampliar les dessaladores que tenim, que hem de millorar els regadius que estan en funcionament per aconseguir la millora de l'eficiència dels regadius i al mateix temps la competitivitat o la millora de competitivitat i de rendes agràries en els sectors pagesos. No es tracta de treure més cabals dels que ja estan concessionats, del que es tracta és de fer-los més eficients. I després també pensem que un cop fetes totes les infraestructures que nosaltres creiem que s'han de fer, que bàsicament passa per la política de desalinització, s'ha de treballar per la interconnexió de les xarxes en alta, justament per enfortir el país i aconseguir el benestar dels territoris. Però aquesta és una ruta que vostès ja saben que nosaltres defensem. Una interconnexió de, com que ara estic parlant d'interconnexió de xarxes en alta, he parlat de no treure més cabals dels que en aquests moments estan concessionats. I per acabar, nosaltres no estem a favor del transvasament del Roine, perquè entenem que des del punt de vista de la inversió i des del punt de vista dels costos d'operació, en comparació amb les desalinitzadores, són més competitives. Des d'aquest punt de vista, les desalinitzadores, segon, qui té la clau de decisió sobre les infraestructures no és un govern aliè, sinó que és el govern de casa nostra, el govern de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies, senyor Terrades. I per acabar aquesta ronda, el senyor Ramon Espadaler, de la Comissió de Convergència i Unió. Moltes gràcies. Gràcies, en primer lloc, per l'amable invitació de poder debatre sobre polítiques d'aigua. Intentaré, per l'economia processal, explicar més coses que Roine. Fixin-se en altres coses, també, a part del que jo pugui reflexionar entorn del Roine. I hi ha algunes coses que ja s'han dit i que, per tant, sobretot fan referència a quina estructura tenim de país. S'ha dit, tenim aigua on no tenim gent on no tenim aigua. Totes aquestes qüestions de les diferents administracions
les passaré molt de puntetes, tot i que tenen aspectes, a parer nostre, molt importants. La primera consideració més important des de la perspectiva de Convergència i Unió, i aquesta és compartida, crec que és que la política de l'aigua la fem en el marc de la directiva Marc de l'Aigua. Per tant, aquí hi ha un marge ampli, però acotat, de política en tot el que és l'arc parlamentari, perquè no ha sentit ningú, tampoc nosaltres, que vulguem situar-nos al marge o fora de la directiva Marc de l'Aigua, que bàsicament en diu moltes més de coses, però fonamentalment jo crec que ens exigeix tres coses. No l'ho dic per cap ordre, són d'igual importància les tres. La primera, mantenir la qualitat dels nostres rius, aqüífers, aigües subterrànies, aigües fluvials i ecosistemes. La segona, donar garantia d'abastament, i sabem en l'entorn metropolità què és no tenir garantia d'abastament, en aquests episodis prou intensos i complexes. I la tercera, internalitzar els costos. Un repte, doncs a vegades ens inventem aquelles paraules prou complexes per no dir que s'ha de pagar tot el cost de l'aigua, i això té una translació que després m'hi referiré, que té implicacions. Fem això amb una dificultat afegida, l'ha apuntat des del Manolo Tomàs fins a moltes altres intervencions, amb una administració que no és plenament competent sobre les autoritats del seu territori, per bé que nosaltres no hem qüestionat mai que hi haurà un organisme de conca unitari que gestioni l'Ebre. Fora bastant absurd, no ho vàrem plantejar ni en l'Estatut, malgrat tot en el tram final, perquè tot i ser el tram final som hereus, com ja s'ha dit, de tot el que passi abans de la nostra frontera nacional, si es pot dir així. Però sí que creiem que aquesta administració, que és molt paquidèrmica, doncs hauria d'evolucionar i hauríem d'haver una mica més de permeabilitat, ja que parlem d'aigua, doncs a l'hora de dissenyar polítiques en tot el que fa. Però aquesta és una dificultat, diguéssim, afegides, i a més aquestes dues realitats hidrològiques del nostre país, que tenen no només dues autoritats de gestió fonamentalment diferents, tenen uns patrons de consum gairebé oposats, agrari, domèstic i industrial són gairebé en proporcions inverses pel que fa a la demanda, i a més una d'elles, la que té més població, les conques internes, té un dèficit, objectiu i quantificat d'aigua. Abans el Jordi Terrades feia esment a un document que jo he pogut repescar, que és un document de fa 10 anys, del juliol de l'any 2000, en el que certificàvem, ens posàvem d'acord, no pas tots els grups parlamentaris, el Partit Popular, el Partit Socialista i Convergència i Unió, que les conques internes hi havia un dèficit de entre 300 i 350 hectòmetres cúbics. Vull dir, perquè tots han anat evolucionant. El Pla de Conca de Gestió del Districte Fluvial de Conca de Catalunya el preveu més gran que dèficit. O sigui, forces polítiques que aleshores no van signar aquest document, però van dir no hi ha dèficit d'aigua. Avui al cap de la consellera diuen el dèficit és de 389, per tant aquesta és una realitat. Nosaltres, en aquest sentit, en certa manera, també hem après dels errors que hem pogut fer, però en qualsevol cas, en aquest sentit estem on estàvem. Hi ha un dèficit objectiu per donar garantia a una àrea urbana que ha crescut. El que ha crescut, que són 1 milió d'habitants en un temps molt comprimit, en 10-12 anys, cal donar garantia d'abastament, i aquest no és un tema en absolut menor. A partir d'aquí, quin és el planteig, per anar entrant ja molt més en matèria, quin és el planteig que fa Convergència i Unió? Doncs una mica el que ha fet sempre, en el següent sentit, apresa la lliçó de que l'Ebre té unes dificultats serioses. Nosaltres vam tenir una posició inicial confiada en el Pla Hidrològic Nacional, i això és una cosa que també vam modificar vist la reacció, coneguts els estudis, vist els impactes, vist això, però conegut també el dèficit. El nostre planteig és, escolti, anem a fer totes aquelles estratègies que tenim al nostre abast. Nosaltres, per principis o per dogma, no n'excloem cap, i no excloure cap vol dir utilitzar les coses en mesura. Nosaltres ja dèiem que sí a la dessalació. Ja ho deia, Salvador, els que deien que no era Iniciativa per Catalunya Verds, tinc una proposta parlamentària, una moció que vau portar al ple del Parlament ara fa 10 anys i 2 dies, en la que proposàveu 22 mesures, 22, i la dessalació no hi era. Abans dic que va fer 10 anys aquesta proposta, 22 mesures i la dessalació no hi era. No hi era, suposo, perquè també dèieu aleshores que no hi havia dèficit, i ara dieu que hi ha un dèficit de 389 hectòmetres cúbics a les conques internes. Per tant, no es tracta de manuals, nosaltres evidentment tenim el nostre, sinó es tracta de conèixer la realitat del país. Per tant, què proposem? Doncs, i aquí hi ha un front d'acord, les mesures d'estalvi, i aquí, doncs, xapó a la política que s'ha fet, en aquest sentit, d'incentivar l'estalvi, desconscienciar, ens ha ajudat la sequera, ens ha ajudat la política del govern, escolti, d'acord, no hi ha punts de fricció, tot el que sigui